Sant Jordi eròtic. I mentre em recitava a l'orella Salvat Papaseit, va mullar-se el dit i el va fer córrer per les meves cames, deixant un camí humit fins a arribar al centre del rierol que havia creat. La humitat s'iniciava sota el melic i continuava fins als malucs. I va ser allà que ell hi va entrar per primera vegada. Em va fer estremir mentre em recitava: «Dóna'm la mà que anirem per la riba ben a la vora del mar». I el plaer es va multiplicar per 2 quan va sumar a aquella l'altra penetració. Un dit hàbil s'introduïa en el meu interior gairebé xocant amb el seu membre que ja era dins. I quan el ritme del meu cos es va acostumar al moviment general en els 2 espais per les seves prolongacions, em va penetrar una tercera vegada pel forat de l'oïda. Sota el meu llavi el seu, com el foc i la brasa, la seda dels seus rulls com el pecat més dolç i l'espatlla ben nua, ben blanca. Em va besar el coll, que ja era més seu que meu. L'orella, que havia quedat adormida a les paraules, va despertar la humitat dels llavis i mentre m'acaronava amb el tacte de la boca, em va venir un primer orgasme provocat per la penetració anal i més tard un segon que em van facilitar els dits. A punt d'enamorar-me d'aquell home que em donava plaer remunerat just a l'entrada de la Sagrada Família. Poemes eròtics a Barcelona, resava l'anunci que vaig trobar a internet mentre navegava sense direcció. Entrada monumental sota la façana de la Passió, amb la intenció que vostè gaudi de la singularitat monumental de la Barcelona actual. 659 69 69 69. Sexe per Sant Jordi.